Té la paraula el senyor Pau. Sí, gràcies, senyor alcalde, i bona nit. Bé, anem a veure si en aquesta moció, sent, crec, possiblement de les més importants que puguem parlar en un plenari, abaixem un poquet el tono i se pot ser igual de contundent sent molt més educat, crec jo, entre tots. Bueno, bé, al que anem. Pel maig de 1972 va ser quan es va fixar sota el marc de les Nacions Unides aquest objectiu d'assolir progressivament el 0,7% del PIB d'un país i destinar-lo a ajuda en cooperació internacional. L'estat espanyol ho va signar i en cimeres posteriors es va ratificar. Fa uns anys l'estat espanyol estava en un 0,5% d'aquest PIB i ara estem en un 0,15%. Això a nivell estatal. A nivell de País Valencià, millor no fent referència a lo que estava comentant el meu company Asensio i com s'han portat a terme les històries estranyes del senyor Rafael Blasco en la seva conselleria de cooperació. I a nivell local també ha baixat aquesta aportació. Aquests retalls en zones tan sensibles maten de sida, maten de fam, maten de moltes maneres. L'aportació municipal en cooperació internacional és de 24.300 euros. Això suposa un 0,13% del pressupost, que com vostès molt bé saben és de 18 milions d'euros. La nostra proposta és clara, senzilla i creiem que molt justa. És augmentar aquesta aportació del 0,13 fins al 0,7, uns aproximadament 128.000 euros. Fixarem l'horitzó de 2020 per tal d'intentar arribar a un acord que siga progressiu i que tot el món aporti la seva opinió i no fer ningú desficaci econòmic a l'Ajuntament, sinó fer-ho progressiu, pausat i sota l'acord de tots els partits polítics i sobretot del Consell de Cooperació, que per això està. El 20 de gener d'aquest any, el guardó honor Dani Puertos es va llegir un poema d'Eduardo Galeano que, si me permeten, els transmet i disculpeu que no l'hagi traduït. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada, los nadies, los ninguno, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, rejodidos, que no son, aunque sean. Continúa un poc més el poema i acaba amb los nadies, que cuestan menos que la bala que los mata. Doncs bé, Gaza no és una marca de sabó ni Sierra Leona és el nom d'un restaurant, són llocs com Basneré, on està tot ple de gent com aquesta, com los nadies. L'Ébola tampoc és una nova colònia ni Guinea-Bissau, és un nom d'un resort. Són llocs com Ruanda, per exemple, on també està ple d'aquests nadies que comentava Eduardo Galeano. L'únic capaç de salvar un ésser humà és un altre ésser humà i seria injust que nosaltres que puguem fer alguna cosa no farem res. Des de luego que el Xemesí no va resoldre el problema en el món, però sí que podem resoldre el problema de moltes persones i crec que per ahí se comencen les coses i se poden canviar. No ens podem acostumbrar a xifres de morts infantils per fam, ni als immigrants que arriben a la península Ibèrica en pastera, ni al conflicte etern entre Palestina i Israel, ni als milers de refugiats que es desplacen per motius de conflictes bèl·lics. Hem de conèixer zones del món que ens sonen de lluny, però que existeixen, com Sudan del Sud, com Txad, la República Centroafricana, com el Iemen, i hem de conèixer-los no sols perquè fem una aportació econòmica, que és important, sinó perquè fem accions directes ahir. No sols estem parlant d'aportar-los econòmicament, sinó fer un treball directe, projectes locals allí, des de l'Ajuntament. Torno a repetir, sota el paraigües del Consell de Cooperació, que es dirà com i quan. Nosaltres aportarem diners, aportarem persones i aportarem voluntaris. Tan important és l'acció directa que fem allí com després, i per a completar el projecte, la sensibilització que aquestes persones que han anat allí a actuar... Tens 4 minuts. Acaba en seguida. Quan les persones que han anat allí ens conten així el seu punt de vista i ens expliquen què ha passat i què passa. No és una despesa el que demanem, creiem que és una inversió per a sensibilitzar i per a millorar aquesta zona del món molt més sensible que nosaltres, però també per a ajudar i sensibilitzar i millorar la societat del Xemesí. Gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula el senyor Pau. Gràcies, senyor alcalde. Entonces, ¿qué vas a hacer, Gaby? Per donarte més canya o menos. ¿Vas a votar a favor o vas a votar en contra després? O sea, que després tinc que tornar a parlar, no podem abreviar, no? Bueno, doncs tornem a parlar, xica, ho farem més llarg. No perc el temps, vale. Com ha comentat el company, nosaltres aplaudim la creació del Consell Municipal de Cooperació i si se votara sí, votaríem a favor i no mos picaria res.
Vull dir que de vez en quan votar propostes de partits no passa absolutament res. Crec que aquesta moció és poc ambiciosa, i és poc ambiciosa perquè busquem un consens. Busquem un consens. Estem plantejant un horitzó d'ací al 2020 per a que, sense fer ningú gran dispendi, poquet a poquet puguem arribar a 0,7. I el que demana la moció és que ens sentem a parlar i entre tots fem alguna cosa. No estic imposant res, no estem imposant res. Crec que tampoc és... No sé, me pareix poc ambiciosa en l'esperit que dic jo d'intentar arribar a un consens. La contestació que me donaràs d'ací 2 minutets serà que no votaràs a favor perquè ja esteu fent-ho, que és un argument que realment val per tot. Però bueno, suposo que el tornareu a gastar. I si no, demanaré disculpes perquè m'he equivocat i m'alegraré molt que votes a favor. Crec que fer aquest tipus de mocions, aquest tipus de col·laboracions a nivell de tercer món crec que és molt beneficiós, no sols per a aquestes persones que van a rebre aquesta cooperació nostra directa, sinó, torno a insistir, per la feina de sensibilització i d'ampliar les mires que tenim nosaltres o el ciutadà del XMSI del món. El món no sols és el XMSI, no sols és València, no sols és Europa, sinó que el món és molt gran i afortunadament nosaltres estem des que estem per davant i tenim que ajudar els que estan darrere. Torno a insistir, la nostra moció busca un consens que espera i es demana que voten a favor. Gràcies.